diners dels valencians no tornen a València perquè no tenim una força política pròpia. Sense finançació justa, els valencians no tindrem educació, sanitat ni infraestructures. Per a que els diners dels valencians se queden en casa. Els pròxims 4 anys són claus per al futur de les valencianes i els valencians. A soles, un partit valencianista en Madrid defendrà la finançació d'Alacant, Castelló i València per a recuperar l'orgull de ser valencians, protegir la indústria, els autònoms, el camp i la identitat valenciana, ara la nostra. Així està, som valencians. I això? Com és possible que votem a un partit antivalencià? Estos no han demanat res per a València en 24 anys. Mira, enguany vaig al voto útil i ja en les pròximes vote són valencians. Però clar, és que estos també han votat contra la finançació valenciana i que a soles accepten el deute històric de Catalunya i Andalusia. Esta volta no li falla a València.